anem a aprendre més sobre els animals invertebrats. Ja sabeu que tots els animals els podem agrupar en dos grans grups, els vertebrats i els invertebrats. Els animals vertebrats tenen columna vertebral, com el cavall, el dofí i el lleó. Els invertebrats no tenen columna vertebral, com l'estrella de mar, el pop o el cranc. Anem a veure els invertebrats. Aquests animals no tenen esquelet, tampoc tenen vèrtebres, per tant, no tenen columna vertebral. Normalment són petits i alguns tenen una closca per protegir-se. Com ja sabeu, neixen dels ous. Aquests són de cargol. Fixeu-vos com van sortint. Uau! Impressionant! I mireu aquests són de pop. Estan naixent uns pops molt petitets. Els invertebrats es divideixen en 6 grups principals. Anem a veure'ls tots. 1. Les esponges. Són animals aquàtics. El seu cos té forma de sac i no es desplacen. Vol dir que no es mouen, estan quietes. Moltes vegades les utilitzem a la dutxa. 2. Les meduses i els coralls. Les meduses tenen tentacles i es desplacen lliurement pels mars i els oceans. Ui, hem d'anar amb compte quan anem a la platja, perquè si ens trobem una medusa a l'aigua ens pot picar i la seva picadura és molt molesta. Mireu els coralls. Són animals marins. Sí, animals marins. Fixeu-vos en els seus colors i en les seves formes. 3. Els cucs. Són animals invertebrats allargats. El seu cos és tou i no tenen potes, per tant s'arrosseguen per terra. Poden ser terrestres o també poden viure a l'aigua, per tant són aquàtics. 4. Els mol·luscos. Tenen un cos molt tou sense potes. Alguns el protegeixen amb una closca, com per exemple el cargol, la cluïssa i els musclos. Hi ha d'altres que tenen tentacles i no tenen cap closca per protegir-se, com són els pops i també els llimacs. 5. Els equinoderms. Els equinoderms són animals marins. Les estrelles de mar arrosseguen el seu cos pel fons marí. N'hi ha de moltes formes i colors diferents. Fins a 2.000 espècies en tot el món. La majoria tenen 5 braços, però n'hi ha alguna amb 22 braços. No tenen cap problema en perdre un braç, perquè, sabeu què? Els hi torna a créixer. Els eriçons de mar també són equinoderms. El cos té forma de globus, amb unes punxes que utilitzen per defensar-se. Si aneu a la platja, fixeu-vos entre les roques, perquè normalment els eriçons viuen a prop de la costa. És un dels animals que viu més anys. S'han trobat exemplars de més de 200 anys. 6. Els artròpodes. Trobem els insectes, els aràcnids, els crustacis i els miriàpodes. Tenen un esquelet extern per protegir el seu cos. Esteu preparats? Els anem a classificar segons el número de potes que tenen. Amb 6 potes trobem els insectes, com les formigues i les mosques. Amb 8 potes trobem els aràcnids, com les aranyes i els escorpins. Amb 10 potes, els crustacis, com els crancs i les gambes.
I sabeu com es diu aquest miriàpode? Doncs 100 peus! I se li diu així perquè té moltes potes. En té més de 10. Ara ja coneixeu una miqueta més els invertebrats, aquests animals que són els més abundants que hi ha al planeta Terra. No oblideu de subscriure-us a Aprenc Més!